Soc la Muni i soc practicant de xamanisme. Avui vinc a recordar-vos que som nosaltres qui creem la nostra pròpia realitat i explicar-vos una mica per què i quina relació té això amb el xamanisme. Bé, per començar, suposo que tots i totes heu sentit parlar de la llei de l'atracció i la manifestació. Això fa uns anys es va posar moltíssim de moda a través del llibre i la pel·lícula El Secret, el qual no vol dir que era una cosa que realment existia des de temps immemorial. Potser amb un altre nom, potser des d'uns altres principis, però existia des de fa segles. El que va passar és que El Secret ho va modernitzar, ho va posar de moda, va tenir molt d'èxit, però hi ha un gran però. Moltíssimes persones que fèieu, i potser alguns de vosaltres ho heu fet, jo ho he fet, els pòsters de desitjos i d'aspiracions, aquests que es van posant o en un lloc o en diferents llocs de la casa, aquestes afirmacions, aquest posar-nos en un estat en el qual es suposa que estem desprogramant aquests anys de pensar que no podíem aconseguir les coses o no les podíem mereixer, i a base d'afirmacions repetint positives de que ens acostem en allò que desitgem, es suposa que ho aconseguim. Què va passar amb El Secret? Després del boom, molta gent del dia a dia, no els que sortien a les pel·lícules, es van trobar que això o no funcionava o funcionava parcialment. Què vull dir parcialment? Parcialment vull dir que poder començaven a tenir una mica d'èxit amb allò que volien emprendre, fos una relació de parella, un projecte de feina, una il·lusió d'un hobby de la seva vida, una fita esportiva, el que fos. I començaven com a tenir èxit, però després se'ls estancava. O els hi funcionava, però no se sentien bé amb allò. I de cop s'adonaven que estaven tan fumuts com estaven abans. I tenien el mateix sentit de carència, però ara no sabien de què. Moltes coses. I és perquè la llei de l'atracció i de la manifestació és certa. Nosaltres som responsables de la creació de la nostra realitat. Però aquell boom que a través del Secreto i d'altres llibres i personatges va haver-hi fa uns anys i que potser encara dura però amb menys intensitat, li faltaven alguns condiments, li faltaven alguns ingredients essencials. A través del xamanisme és molt fàcil trobar aquests ingredients perquè viure una vida des del camí xamànic de la manera com la vivien els nostres ancestres, naturalment portada al fet de que visquem al segle XXI i les coses han evolucionat, ja dona per fet que tu crees la pròpia realitat i que ets responsable d'ella. I anirem veient com a poc. Però ara diguem d'entrada quins són els punts en els que cal incidir per fer funcionar aquesta creació al nostre favor. Si us en recordeu, i si no, podeu mirar un moment en els vídeos en els que parlo del xamanisme i potser en el vídeo d'introducció, comentava que és molt important tenir un propòsit de vida i saber que aquest propòsit de vida és el nostre autèntic, el que ve del nostre cor, de la nostra ànima. Per què? Perquè aquí és en el primer lloc on moltes vegades aquesta creació o manifestació de desitjos falla. Per què? Perquè tot sovint creem una carència sobre una cosa que realment ni ens va ni ens ve. A la nostra essència realment no li importa, encara que sembli mentida. És molt típic per tothom demanar diners, demanar una casa meravellosa o demanar la parella de la teva vida. Són les coses, i en el cas de que algú vulgui millorar la seva forma física o que estigui malalt, la salut és allò de sempre, salut, diners i amor, no? Però què passa? Que moltes vegades això, com a genèric, sí que necessitem tots tenir mitjans de vida, tenir una bona salut, i tots tenim desig de sentir l'amor i de poder compartir-lo, sigui amb una parella de lo que en diuen l'amor romàntic, o sigui amb els nostres amics, la família, amb coneguts, amb associacions a les que pertanyem, amb les nostres mascotes o amb les plantes, però necessitem aquest donar i rebre amor. Què passa? Que ens focalitzem, aleshores, amb aquestes coses que són tan importants per tots els sers humans, amb
conformar-les en forma de desitjos que en realitat no són nostres. M'explico. Molt sovint això, el tenir molts diners, posar un xec al sostre i mirar-lo cada dia quan te'n vas a dormir amb un munt d'euros amb els quals et podries comprar una casa i viure el reste de la teva vida. Potser sí que dona aquella sensació de tranquil·litat, de no m'hauré de preocupar mai, perquè potser estic en una situació inestable o perquè potser vinc d'un background en el qual tendeixo a patir massa per quedar-me una mica penjat o penjada amb els diners. Bé, cal tot això, sempre deien tots aquests manuals, pensa en gran. Jo me'n recordo d'haver-ho fet i deia, però és que no vull tenir una casa amb 6 habitacions. Sabeu què vull dir? Potser no necessito, potser ni siquiera vull la piscina. Tot i que sí, una piscina m'agradaria perquè em va molt bé l'aigua, és molt sanadora, però deixant això a part, a vegades aquests desitjos venen més, tal com els formulem, venen més portats pel que el nostre exterior ens dicta, sigui en aquell moment o al llarg de la nostra vida, pel que ens dicta la societat, el que ens han posat al cap els nostres pares, tutors o professors. Potser el que desitja la nostra parella o el bé pels nostres fills, això ens honora que vulguem fer coses pels altres. Però si aquestes coses després no ens fan feliços, no s'hauria primer, si convius amb parella, amb fills, parlar i arribar a un quòrum? I si és en tu mateix, no hauries d'arribar a un quòrum amb tu mateix o amb tu mateixa de que allò que estàs demanant tan ferventment és realment el que vols? I no és, pareu atenció perquè d'això en parlarem molt, coses que tenim soterrades en el nostre inconscient que ens venen d'entrada des dels 0 als 7 anys, quan érem totalment dependents dels nostres pares i havíem de comportar-nos, vam aprendre-ho de seguida, de manera que els satisfegués, per tant, de ser satisfets alhora i tenir les nostres necessitats primàries d'afecte, de nutrició, etc., de confort, cobertes. Aquests desitjos de ser acceptat, aquests desitjos de tenir una vida còmoda, de ser feliç i de sentir-se protegit, estimat i segur, van creixent i fins i tot en l'adolescència, encara que sigui una etapa d'individuació, rebem tants inputs socials, a través de la publicitat, a través dels que fan els nostres companys i companyes i volem pertànyer a un grup, volem pertànyer a algun lloc o alguna cosa, i ens anem empapant i anem omplint d'un munt de coses que creiem que hem de fer, que hem de comprar, que ens hem de comportar, que ens hem d'apuntar, subscriure's o votar per ser acceptats amb algun tot, per no fer enfadar ningú i perquè les nostres necessitats a tots els nivells segueixin cobertes. Tot això es va acumulant en l'inconscient i ens va allunyant del jo essencial de la nostra ànima. La societat no està dissenyada per preocupar-se dels jos essencials de l'ànima de cada un. La moderna ja no. Aleshores, què passa? Quan hi ha aquest allunyament, arriba un moment en què entrem en conflicte. Un té, teòricament, totes aquelles coses. Vaig a parlar d'una cosa molt tòpica, però perquè ens entenguem. Té un bon cotxe, si viu en parella en té 2, o 3 si hi ha algun fill que ja tingui l'edat del carnet a conduir. Té una bona casa o pis i a més té una segona residència. De tant en tant pot fer algun viatge. Tenen més o menys una bona salut al cor de la seva edat. Van de tant en tant al gimnàs o a ioga i amb la seva parella no estan tan malament. I per què aquesta infelicitat? Potser hi ha una feina que estàs fent des de fa molts anys i que no t'agrada gens i a la qual t'hi tires entre 6 i 8 hores al dia, a vegades més. Però no et decideixes a canviar-les perquè hi ha una por que aleshores perderies tota aquesta estructura. Potser amb la teva parella no hi ha moltes discussions, no va res malament, però aquella il·lusió del principi que se suposa que després es converteix en un amor que es treballa, amb una manera de compartir la vida, de ser còmplices, de viure junts l'aventura de la vida. Això s'ha perdut i encara que visqueu a la mateixa casa i dormiu al mateix llit, cada un va a la seva, tu has perdut la il·lusió, potser fins i tot les ganes de tenir activitat sexual. Aquestes coses passen cada dia. Ho parlo d'una manera molt tòpica, però passen cada dia. I és perquè cada persona, els desitjos de la seva ànima, el propòsit de la seva vida, allò pel que estem aquí, s'ha perdut, soterrat
sota totes aquestes coses que fan que ens sentim acceptats, a vegades falsament, perquè a vegades és una soledat acompanyada o una soledat amb gent al voltant. D'acord? Aleshores, què és el primer que hem de fer quan formulem un desig? Si formulem un desig basat en tot això i no en el que realment és el nostre propòsit, és el desig autèntic de la nostra ànima, si formulem el desig basat en tota aquesta acumulació de coses a l'inconscient que no són nostres, igual com aquestes coses ens creen un conflicte a la vida i a vegades no estem bé quan ho hauríem d'estar, de la mateixa manera es crea un conflicte entre aquest desig que formulem i que posem al pòster i el que realment a nosaltres ens faria feliços i amb la qual poder hem perdut el contacte, poder ni sabem què és. O potser alguna vegada se'ns ha passat pel cap però ho hem descartat perquè molestaria la família, no està ben vist, no em donaria diners, pam, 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 pam. Quantes excuses ens posem per no fer, no ser aquells i aquelles que realment som i no fer aquelles coses per les que estem creats. Aquesta és una banda, i és una banda que anirem treballant. Com arribar a trobar el propòsit de la nostra vida, perquè això no es fa pensant en el sentit convencional de la paraula, amb la nostra ment lògica i racional no hi arribem, perquè a la nostra ment lògica i racional, igual que les nostres accions quotidianes i diàries, el gran motor és aquest inconscient, que és una eina molt potent, no és res dolent. És una eina que desenvolupem i amb el que acumulem coses des de que som petits per defensar-nos de perills. És com allò, no?, de la por real d'un individu que ve i t'ataca, d'un animal que ve i t'ataca, d'un sostre o una roca que et cau al damunt. Aquesta por és legítima, però les pors que ens inventem també venen del subconscient. Les pors de totes aquelles coses que diuen que el 95% de les vegades no passen mai, però ens preocupen tota la vida. No vull divagar, que tinc una certa facilitat per fer-ho, però crec que m'enteneu amb el que vull dir. Aquest entrar en conflicte amb la nostra pròpia felicitat i el propi nostre benestar entra en conflicte amb la creació de la nostra realitat quan ens hi posem d'una manera efectiva, d'una manera directa. Després hi ha una altra part. També hi ha una altra part important. Seria el punt 2 de per què aquestes coses a vegades no funcionen. Doncs perquè el que no podem fer és convertir aquestes noves espiritualitats o aquestes espiritualitats ancestrals recuperades, a vegades a pedaços perquè fem el que podem, com he comentat altres vegades, el cristianisme i altres religions monoteistes i dogmàtiques van arrasar amb tot el que hi havia abans. Nosaltres el que més coneixem és el cas del cristianisme, per tant sempre parlaré d'això. No és que tingui alguna cosa en contra del cristianisme específicament, és perquè és la història que conec més, la d'Europa. Aleshores, van arrasar amb tot això i han anat apedaçant i recuperant com han pogut. I en aquest procés de recuperació s'ha donat moltes d'aquestes noves espiritualitats o espiritualitats recuperades han donat molta importància a això de la positivitat, a l'estar sempre en positiu, que és una cosa cansadíssima perquè què fas quan estàs empipat? Quan estàs trist s'haurien de viure totes les emocions d'una manera integrada, d'una manera que no ens perjudiqui la nostra salut ni la nostra quotidianitat. Ja en parlarem d'això més endavant, però aquesta mena de positivitat forçada i aquest fer moltes afirmacions per fer aquesta suposada desprogramació. No vull dir que això no funcioni, té un impacte, òbviament, perquè jo moltes vegades ho he fet, quan començava un procés cap a alguna banda i al principi poder em costava creure en allò, m'ajudava i m'ajuda avui en dia a fer certes afirmacions que són com recordatoris de no, que vas bé, sí que pots, etc. Tinc la sensació de que molts i moltes dels que m'escolteu ja sabeu de què us estic parlant. Bé, no és que aquestes afirmacions no funcionin, però per si soles no. Perquè diguéssim que l'univers, la xarxa d'energia de la que tots estem formats i a la que tots pertanyem, el que en diem amb el xamanisme nòrdic la xarxa de la Virt,
Aquesta xarxa el que entén o amb el que treballa és amb l'acció. Si tu no prens accions cap a aquell objectiu, això de que l'univers et contesta i et dona el que vols, es queda amb no res, es queda en paper mullat. I no em refereixo només a accions del tipus, si vols, la casa meravellosa, comença a mirar immobiliàries o comença a mirar una manera de guanyar els diners que no tens per comprar encara la casa que vols. No només aquest tipus d'accions, que com expliquen molts dels llibres sobre el tema, encara que després passi un miracle i l'heredis, te la regalis, has fet una acció. Això és cert i està molt bé. Però en molts casos ens oblidem. Quan són coses que no són tan clares, ens oblidem i ens pensem que amb el pòster, les afirmacions, fer potser algunes meditacions i estar cada dia amb aquesta connexió a la desprogramació contra les creences falses i negatives, ja està. No està. I no està per dos motius. Primer, què passa quan dormim? Què passa quan estem distrets fent qualsevol cosa? Què passa quan tenim un disgust? Quan ens fem mal, jo què sé, al gimnàs, ens tallem amb un ganivet a la cuina, la nostra ment se'n va totalment d'aquesta autoprogramació. Aquesta autoprogramació només passa en uns moments determinats del dia. La resta no passa, i la resta, l'inconscient, continua funcionant a la seva manera, que és com ha funcionat fins ara amb la majoria de la gent, ple de totes aquestes idees que són contradictòries i conflictuades amb la nostra essència. I que, per tant, no és que vagin en contra de que es produeixin aquests desitjos que hem demanat, sinó que no ajuden, que ens porten en la mateixa direcció en la que estàvem fins ara, que és en la que estan embolicades totes les creences falses, negatives i totes les pors imaginàries. D'acord? Aleshores, només l'autoprogramació no. S'han de prendre accions. I quan no es poden prendre accions molt clares perquè realment per aconseguir allò que desitgem, i vull anotar, no vull fer-me pesada, però vull anotar aquí, un cop hem averiguat realment què és el que desitja la nostra ànima i no la resta del món espera de nosaltres, d'acord? Un cop ho hem averiguat i ens hem enfocat i fem alguna d'aquestes pràctiques, afirmacions, el pòster si us ve de gust, cal actuar. I si no sabem exactament quins passos, hi ha maneres d'actuar que si es fan amb una constància el que fan és ajudar-nos a trobar els passos, que a vegades ens poden semblar estrambòtics, com estrambòtiques ens poden semblar aquestes idees que perseguim, perquè a vegades se surten, són out of the box, és a dir, se surten del que la societat, l'entorn espera de nosaltres. Aquest és el segon punt important, s'ha d'actuar. Com? A través d'una actitud xamànica us puc explicar també moltes maneres. Una és, per exemple, fer cada dia un petit ritual, una miqueta de treball d'energia abans per sintonitzar-nos, i un petit ritual amb el que fem aquesta petició, però amb el que sobretot el que estem perseguint és fer una neteja d'aquest inconscient. No anar a buscar per què tinc això a l'inconscient, quin trauma he tingut de petit. No es tracta d'això en aquest cas. Es tracta de anem a pactar amb el nostre inconscient, anem a energèticament treballar-hi perquè el nostre inconscient s'alinei amb la nostra ment divina i s'alinei amb la nostra ànima. De manera de que aquí dalt doni les instruccions, serien els elfs, en propers vídeos recordareu per què he dit això, aquí baix, que poder serien els nans, rebin aquestes instruccions per materialitzar-les i crear aquesta realitat, i aquí al mig portin el volant, perquè aquí és on resideix el desig, metafòricament, el desig de la nostra ànima, el nostre propòsit essencial o els nostres propòsits essencials. Dit això, sí, podem crear la nostra realitat. De fet, l'estem creant cada dia, en base, la majoria de nosaltres, a aquest motor de l'inconscient. I tal com s'ha format aquest inconscient, segons d'on venim, segons quin tipus de parenting hem tingut, segons quin tipus de professor, segons quina infància i adolescència hem tingut,
estem més a prop o més lluny dels desitjos reals de la nostra ànima. Ja ho anirem veient, és una cosa que per cada un és diferent, però que sí que en general respon molt a tot això que us he explicat avui. Aquests dos punts essencials: averiguar quin és realment el nostre propòsit, quins són realment els nostres desitjos, no els que la societat espera o l'entorn de nosaltres, no els que ens hem convençut a nosaltres mateixos que hem de fer per ser com els altres, per ser acceptats, per ser estimats. Allò típic de la zona de confort, que per cert acostuma a resultar una zona bastant poc confortable. Segon i important punt: només pòsters, només afirmacions, no podem estar desprogramant-nos tot el dia. Ens passen altres coses pel cap, pel cor, per les sensacions, pels sentiments i per les emocions. Per tant, hem de prendre acció, perquè a més la xarxa d'energia el que entén i pel que es mou és per l'acció, és aquesta energia movent-se. Quan no tenim clares quines són les accions directes, prendre altre tipus d'accions que ens acostin a trobar accions més directes o que simplement en fer-les ja suposin una acció que s'incorpora a la xarxa i que ens ajuda a materialitzar allò que desitgem i que sembla que fins ara no s'ha produït, perquè si no ni estaria jo parlant d'això, ni estaríem tots plegats demanant desitjos, encenent espelmes, encenent encens, moltes vegades sense saber el que estem fent, només tenint en compte el color, la herba de la que ve, i tot això és important com les afirmacions, però no és suficient. A poc anirem explicant quines més coses falten, i també us haig de dir que jo imparteixo un curs sobre la llei de l'atracció i la manifestació a través del xamanisme. Dintre de poc llançaré la meva pàgina web i allà hi ha un formulari amb el qual us podeu informar dels cursos, les consultes, etc. Però, de moment, encara que no falta gaire, us deixaré aquí sota el meu email perquè si esteu interessats en saber més sobre això i altres cursos que també imparteixo o la consulta, em podeu contactar i en parlem, d'acord? Moltes gràcies, com sempre, moltes gràcies pels vostres likes, les subscripcions, els comentaris. No dubteu en deixar-me preguntes als comentaris i m'encantaria, de debò, que em deixéssiu suggerències sobre alguns temes en concrets dels que volguéssiu que us parli. I dit això, fins molt aviat. Ens veurem molt i molt aviat aquesta vegada. Demano disculpes perquè aquesta darrera he trigat molts dies en penjar un vídeo, però és que he estat realment molt ocupada fent tallers i rebent tallers. Ben aviat, us deia, tindrem una miqueta de xerrada sobre les runes, de les que encara no hem parlat i que són un tema interessant i que d'altra banda haig de reconèixer que em fascina. Fins la propera. Gràcies.